De què se tracta? Se tracta de fer arribar a Brussel·les el problema que existeix a Balears en sols efectes negatius de la insularitat. I m'ho estan donant compte que anem amb molt de retras, moltíssim de retras davant d'altres comunitats com Canàries, que varen aconseguir en el seu moment un règim específic, però que varen fer lobby de Bon Dia de Veres fa ja molt d'anys, fa 10, 15, 20, 25 anys, i segueixen fent-ho. Aquí que ens trobem? Pues que hem de primer convèncer la gent que Balears estan parlant d'un sector agrari que té problemes. I el primer que pensen quan pensen en Balears, en Mallorca, en Menorca, Eivissa i Formentera, és que se viu molt bé, perquè generalment la gent hi ve de vacacions. Això és un hàndicap més que hem de superar. I fer-los entendre que efectivament hi pot haver una economia que va amb una velocitat, però que després n'hi ha una altra, que és el sector primari, que va molt més malament. Per tant, primera cosa és fer entendre que el sector primari de les Illes Balears té molt de problemes i que de qualque manera ens han d'ajudar a solventar-los.